Catalunya expoliada amb el franquisme des de temps de Ferran el Catòlic, no? Escolta, des de Ferran el Catòlic estem expoliant Catalunya. No sé si tu l'expoliaves o no, però el franquisme ens va expoliar l'ànima. Escolta, mira, no només les peres, l'ànima. La societat catalana estava con el brazo en alto l'any 39, home, no? Escolta, home, és que si no te'l tallaven el braç. I els que l'havien tallat se n'anava molt. Li passaré la meva tesi doctoral perquè pugui llegir una mica sobre el segle XVI i XVII. En tot això, escolta, podem parlar el que vulguis d'història. Ja li passaré. Ho estem mirant a Sant Vicenç de Passejar, jo li regalaré la tesi doctoral. Mira, n'hi ha visions, si vols parlem del 16, del 17, jo encantat. A més, respecte... No, si Catalunya no ha existit mai. Però, escolta, Espanya estava a la Bíblia i nosaltres no hi érem. Escolta, llavors, com a historiador, diguem, quan va néixer Catalunya, exactament, que no, ho sapiguem. No vam tenir mai reis, no vam existir mai. Volem parlar de tots els errors que hem fet els catalans. No, si el mio sí, estava a la Bíblia. Escolta, de veritat. Hi ha una persona, hi ha una persona. Jo crec que la gent... És que negar la història de Catalunya, tenim mil anys d'història, Però mil anys d'història de què? Ah, no, de res. No, aquí parlàvem castellà i estàvem amb el millor sitio del primer dia. Va, home, va. Escolta, Paco, de veritat... No podem tenir un debat si negues la història de Catalunya. Però escolta, home, és que l'única que debat és tu, que ets la més llesta de la casa. Jo només aprenc de tu. Tu tens una visió que jo respecto... Jo no tinc una visió, és la història d'aquest país. I aquest país té mil anys d'història. Bueno, escolta, no són mil anys d'història. Pues parla tu només. Si Espanya no existia. Amb el monòlogo Pilar Rahola. Sí, home, i el monòlogo Pilar. Jo t'escolto, però escolta, la història de Catalunya, ens agradarà o no, és la que és, no? I traslladar a la mentalitat d'ara. Però no és la teva. El que és la mentalitat dels condes de Barcelona, que eren una família propietària d'un territori que repartien entre els seus fills i dir que això era català. Però tu creus de veritat que algun comte de Barcelona sentia català? No, Isabel, la mentalitat que va inventar Espanya. Perdona, que l'Oriol Junqueras si alguna cosa és historiador... Escolta, home, de veritat, ni els reis espanyols sentien espanyols, els sentien propietaris del seu territori. Això de Catalunya és una broma, no existit mai, home. Aviam, Oriol, Junqueras. Si la pregunta és si els contes de Barcelona se sentien catalans, bueno, el senyor Maruenda l'únic que hauria de llegir són les cròniques, les grans cròniques, les quatre cròniques, la de Jaume I, la d'Esclot, la de Montaner, la de Pere el Cerimoniós, i ja ho veurà, i que llegeixi els discursos que es fan quan el rei i els seus lloctinents parlen amb els cavallers de Catalunya que estan davant de la muralla de Múrcia i els hi diu: catalans, cavallers de Catalunya, que d'allò que avui aquí fareu se'n servi bona memòria. Doncs escolti, està claríssim a qui parla i a qui parla tothom. Hosti, i quan Jaume I el conqueridor va... No discutim si se sentia o no se sentia. Quan què dius, Paco? Quan el Jaume I va regalar el regne de Múrcia... Ho recorda, això? Sí, pues tant. Perquè va dir per Espanya, no? Va dir per Espanya. Per Espanya, sí, Jaume I. Sí. Bueno, de totes maneres, el concepte d'Espanya, senyor Maruenda, el concepte d'Espanya, que és el concepte geogràfic d'Espanya, és el concepte romà, no s'atabali, no s'hi posi nerviós. El concepte català. El concepte que vostè li vol donar, el concepte polític que vostè li vol donar, perquè vostè és un nacionalista espanyol, no té cap sentit en el segle XI ni en el segle XIII. No ho veu, ni tampoc el concepte català. Dos quarts de deu. El català sí que té sentit i l'espanyol. Espanyol, escolti, no. Llegeixi la crònica de Montaner, llegeixi... Que fa estona que hi ha una persona que està callada. Però en quin moment has utilitzat el terme Catalunya? Espanya és un invent. Des del segle XII, des de Ramon Berenguer IV, s'ha utilitzat el concepte de Principat de Catalunya des de la primera meitat del segle XI, llegeixi... Senyor Maruenda, quan vulgui que en parlem seriosament, el senyor Basté ens convidarà aquí i ens asseiem i en podem parlar. I fem un debat i jo seré encantadíssim. Jo també. I a més serà tres. I a més ho sentirem, perquè ho dic perquè fa estona que no tinc ganes de fer aquest debat, Molt bé. Sobre el segle XI, estem d'un actual que mata, tu. Atenció, aviam. Són les teves arrels. No? Com podem arribar al lloc, Paco, si posem en dubte els orígens? Pilar i Paco, tallem un moment el micròfon, un instant només, perquè si no, escolta'm, jo de debò. I és que tinc el Toni Bolaño aquí, que se m'està congelant, no de fred, sinó perquè la forma ja és com que no obre la boca des de fa mitja hora, i tinc ganes d'escoltar-lo. Estic opinant a sobre. Opini fora, sisplau.